teixits masculins i femenins. Quan un segon mosquit pica aquesta persona, xucla aquests gametòcits i a l'interior del mosquit es fertilitza. Es forma un nou quist que quan es trenca allibera centenars de pulsuïts que passen a glàndules salivals i tornen a començar el cicle. I ara veurem un vídeo d'aquest cicle. Aquest mosquit pica la persona. A mig matí ja portem fetes 3 exposicions del crèdit de recerca, han anat totes molt bé. Primer estan molt nerviosos, però després se'n surten força bé tots. Ara estem a mitges d'una sobre la malària. Les que ja hem fet han estat, la primera de totes, a primera hora del dematí, les nostres festes. Després han fet una sobre la cirurgia refractiva, que és la cirurgia de l'ull. I la tercera, la d'abans d'anar a esmorzar, ha estat la de crear una empresa que també ha tingut molt èxit. Envaeixen el serotòxid.